Vale. Pero a la sombra. Sí, entonces hemos intentado pues aprovechar y en ese sentido pues bueno, es un camino de... también todo el tema de escarcelación, pues en un furgón como el resto de parques voluntarios y así desahogamos este vehículo y poco a poco pues vamos incrementando. ¿Qué tal? Hola. El Consorci Provincial de Castelló pot traure pit de tindre la millor red d'arribada en capilaritat al territori, arribant a tots els racons del territori en una capacitat de resposta immediata i garantint-li a la gent que visca on visca, a pesar que l'orografia moltes vegades en aquesta província no ajuda, té la possibilitat de tindre una resposta immediata davant de qualsevol incidència que pugui ocorrir-li. Més enllà de tota aquesta gent que viu en aquest territori dispers, però riquíssim, així estem en la porta d'entrar a una de les joies naturals de la nostra província, possiblement a l'emblema natural de la nostra província, com és el parc del Penyagolosa. Avui crec que aquest parc, que aquest gegant de pedra que presideix la província des de l'epicentre d'esta comarca, es pot trobar molt més segur perquè té una sèrie de gent que està disposta a renunciar a temps de faena, a temps de dormir, a temps de dinar, per a escoltar una crida d'una emergència, saltar d'un bot, pujar al camió i eixir disparat a atendre en una primera brigada d'intervenció un incendi que se produís. I això crec que és un element digne d'agrair i des de luego que vull que sapigueu que des de la Diputació ens sentim plenament orgullosos.